quan Einstein va proposar la relativitat de l'espai i del temps en el marc de la teoria de la relativitat, molta gent hi va sentir una simpatia profunda perquè tots tenim la sensació viscuda que el temps és relatiu i que les distàncies són relatives. Ara bé, la relativitat d'Einstein té poc a veure amb aquesta relativitat psicològica en què vivim les distàncies i l'interval temporal. Aquesta relativitat està més vinculada al que anomenem relativitat algorítmica de l'espai i del temps, que consisteix a ponderar els intervals temporals i les distàncies espacials segons la quantitat d'informació que necessitem per descriure aquell interval o el que hi ha al llarg d'aquella distància. Aquesta relativitat algorítmica de l'espai i del temps pot tenir, com veurem, a més proximitat amb la relativitat psicològica del temps, conseqüències profundes en la manera de relacionar-nos nosaltres amb l'univers.